Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Girona Futbol Club continuarà un any més a segona divisió. Els miracles existeixen en el futbol, i si no, que els hi preguntin als aficionats de Montilivi. Quan tot feia mala pinta, a segona B, va aparèixer la flor de Salamero, el tercer tècnic que entrenava els gironins i que ha acabat protagonitzant una recta final espectacular, traient l'equip del pou de la classificació. Fins i tot el Girona ha acabat aconseguint per mèrits propis la permanència un any més a segona divisió. Un fet que ni els més optimistes s'haurien imaginat fa tan sols unes setmanes en els millors somnis, després del descens del Villarreal a segona divisió. Ara, amb els deures fets, toca planificar el més ràpid possible la temporada 2012-2013, ja que la Lliga té previst tornar a aixecar el teló a finals d'aquest agost.